Ja. Hola, bon dia. Teníem moltes ganes de venir-vos a veure, perquè feia des del gener del 2020 que no havíem vingut aquí a la residència. I volíem celebrar amb vosaltres el Dia Mundial de la Poesia, que coincideix gairebé amb l'arribada de la primavera, i va ser aquest diumenge. I per això us hem preparat un petit recital de poesia i una mica de música. Doncs anem a començar. El primer a recitar serà l'alcalde, Josep Maria Altarriba, que recitarà un poema que es diu No em despulleu. És el poema escollit per aquest Dia Mundial de la Poesia 2020. I és de la poetessa catalana Felícia Fuster. Li fem un aplaudiment. Molt bé. Abans que el gran compàs no em paralitzi amb la geometria de la mort, no em despulleu. No em despulleu del temps ni d'aquells mots que, fingebrats, jo feia càlids. Sé que el meu cant avui no arribarà ni a les òrbites més baixes i el món em pesarà. Tant és. Deixeu-me. Deixeu-me el formigueig d'aquest cap ple de festa i les ales dels ponts. Deixeu-me blanca, calç apagada, encesa, poca cosa, no res, amb els peus nus. Sé caminar descalça, i més, i encara sé, només el que s'esborra té importància. A continuació, l'Àngels Boix ens tocarà la Dama d'Aragó. Josep Artero en recitarà Cirerers al jardí, de la poetessa local Montserrat Butxaca, que és un poema que està inclòs al poemari Jardins d'hivern. Cirerers al jardí. Conto rengles de cirerers, vermells de conte, veleitosos i onírics, suspesos o blanc arbrat de la pluja. Fes silenci mentre la mà dibuixa el jardí perfecte i s'omple les branques amb fruits que mai s'arribaran a podrir. A continuació, la Conxita Albero en recitarà el poema La Leonor, que és del Miquel Martí Pol. I és un poema d'homenatge a tots els treballadors de les fàbriques, que potser aquí hi ha algú que va treballar en alguna fàbrica, doncs aquest és un poema d'homenatge a tots els treballadors. La Leonor. La Leonor tenia 14 anys i 3 hores quan va posar-se a treballar. Aquestes coses queden enregistrades a la sang per sempre. Duia trenes encara i deia sí senyor i bones tardes. La gent se l'estimava, la Leonor, tan tendra,
i ella cantava mentre feia córrer l'escombra. Els anys, però, a dins la fàbrica, es dilueixen en l'opaca grisó de les finestres. I al cap de poc, la Leonor no hauria pas sabut dir d'on li venien les ganes de plorar, ni aquella irreprimible sensació de solitud. Les dones deien que el que li passava era que es feia gran i que aquells mals es curaven casant-se i tenint criatures. La Leonor, d'acord amb la molt sàvia predicció de les dones, va créixer, es va casar i va tenir fills. El gran, que era una noia, feia tot just 3 hores que havia complert els 14 anys quan es va posar a treballar. Encara duia trenes i deia sí senyor i bones tardes. I ara tornarem a tenir el Josep Artero, que ens recitarà un altre poema de la Montserrat Butxaca que es diu Polen, una cosa molt de la primavera també. Polen, em revolco el jaç de l'enyorança. La tarda on et busco és un verger oscur que ha oblidat la primavera. Però et trobo per tot, intangible, tan diminut com desmesurat alhora, entre les arrels dels arbres que es ventra la terra i la suor mineral de líquens i falgueres. Tindrà una treva aquell altre jo que es plany, abassegat pel record exuberant que exhalen els jardins. Vinc fèrtil de tu, i per un instant el miratge del polen es feu real. Els ulls eren plens de flors. Ara una mica de música. L'Àngels ens tocarà la dansa de falgars. A continuació, el Josep Bertran us llegirà un poema que es diu La primavera, de la Joana Raspall. Heus aquí una oreneta, la primera ha arribat al poble, i l'home que treballa al camp, i la noia que passa pel pont, i l'home gran que seu al marge, fora la vila, i fins aquells que a l'estretor de les fàbriques tenen la sort de veure una mica de cel, han sabut la notícia. L'oreneta ha volat, una mica indecisa, ran mateix de l'aigua del riu. S'ha enfilat pont amunt, ha travessat xiclant la plaça i s'ha perdut pels carrers en silenci. I les mestresses que, i la mestressa que torna de comprar ho ha dit als bailets que van a l'escola i aquests a les dones que renten el safareig públic. I elles ho han cridat a l'home que empenya un carretó pel carrer. I l'home ho ha repetit qui sap les vegades i n'ha fet una cançó al ritme feixuc de la roda. Heus aquí el que diu, la primavera ha arribat al poble. I ara us toca a vosaltres. Qui són els que s'han preparat
els poemes. Què fem, Gemma? Sí. Si podem acostar o com ho farem? No ho sé. Si us voleu aixecar? Sí? Qui començarà? Vols qui... començar tu, Marina? Has d'agafar el patinet? Va, bé, ja l'aguanto. Va, perfecte, sí. Hem d'agafar el patinet, que pugui agafar. No? No, ja l'aguantaré. Sí? Ah, gireu-te cap allà, maca. Sí, així. Així. No, ja us agafa, ella. Au, no toqueu, no aquí. Au, ja podeu llegir quan vulgui. Jo t'agafaré. El poema de la Mel. Que vingui ja la primavera, que tornin les flors, que tothom espera, tant si són blanques, grogues com vermelles, totes seran bones per les abelles, que em faran mel. També a mi m'agrada menjar-la a l'hivern sobre una torrada. Bon dia a tothom. Des d'aquí la residència Sant Josep, jo recitaré un petit poema que es diu Un dolç món. Si la mimosa em donés una branqueta florida i perfum el llesamí i un cel d'ulls la margarida, me'n faria un món tan dolç que cap altre no em voldria, sense punxes, tot vellut, tot aroma i alegria, sense cap color violent ni flors de figura altiva. Bon dia. Hola, bon dia, tinguem. Bon dia. Bueno, jo també els hi recitaré un petit poema que m'han donat perquè els llegeixi per tots vostès. Canta amb mi, llimoner de fruita daurada, floreix mentre passem pels núvols l'ocell volador va escrivint en el cel amb la punta de l'ala el nom de cada flor. A tothom. Bon dia. La ginesta altra vegada, la ginesta amb tanta olor, és la meva enamorada que ve el temps de la calor. Per a fer-li una abraçada he pujat dalt del serrat. De la primera besada m'ha deixat tot perfumat. Feia un vent que nervorava, feia un sol molt resplendent. La ginesta regirava, furiosa, el sol rient. Moltes gràcies. I visca la residència Sant Josep. Teresa, anem a llegir? Sí. Bé, com que ja ha arribat la primavera, doncs jo ho celebraré recitant-vos un altre poema que es diu La Magnòlia. Ha florit la magnòlia, ufanosa, carnosa, i encobreix la màgia d'un mantell de perfum. Quan la llum va donant-se ponent, a ella encara m'il·lumina la cara amb blancor resplendent. Molt bé, molt bé.
primavera. I tant que sí, superbé. Sí. La primavera és encesa, de sol i cuques de llum. Ve la flor del taronger i s'emporta la tristesa del cel amunt. Per un carrer tot empedrat de perfum. Molt bé, ja està. Ai, ho he tocat. Han vingut els nois que estudien el pla de transició, el treball de jardineria i vivers. I la Noar també us ha preparat una poesia. I després una sorpresa per tots vosaltres. Oi? La poesia es diu Els arbres? Va. Els arbres. Veig una bronca florida i no sé és del mateix. Duen els ocells que aquesta és la que floreix primer. Jo només conec els arbres quan el fruit ha madurat. Els conec per les cereres o els parasits que n'hi han menjat. Joana Raspall. Farem una mica música, l'Àngel ens tornarà a tocar l'acordió i tocarà la Marieta de l'Ull Viu. Aviam si la coneixem. Sí. I a veure si podeu ajudar-la a cantar, ens ha demanat. Bueno, a veure, si reconeixeu algun tros podem cantar, d'acord? Thank you.
I ara, abans d'acabar, us hem portat uns petits obsequis. Ens han ajudat tots els nens de les escoles, de l'escola Sant Martí, de l'escola Fred Mata i de l'escola Bressol Estel. Us han preparat per cada un de vosaltres una poesia. Ara us la repartirem. Com que ells no han pogut venir, nosaltres els hi vam encarregar que cada nen pintés una flor i us posés un poema. I en tindreu una per cada un de vosaltres. Ara us repartirem. I a més, els nois que estudien jardineria i vivers, el pla de transició, ens han portat unes flors, uns rams que han preparat ells mateixos. Que us els repartirem per aquí a la residència. Aquests són de veritat, ja ho veureu que xulos. Ja els veieu, oi que sí? Doncs si voleu repartim això i de mentre l'Àngels potser ens farà una música final, de mentre que repartim. Que els voleu portar aquí els rams, que així els veurem. I podem fer un aplaudiment a aquests nois que són els que els han fet. Sí, sí, sí.
més vol dir res. La Gemma. Bé, doncs fins aquí aquest acte. La Gemma poder ens dirà alguna cosa i nosaltres estem molt contents d'haver vingut i haver pogut estar una estona amb vosaltres. I donar les gràcies sobretot als que han vingut a recitar els poemes, el Josep, la Conxita, l'altre Josep i l'Àngels, que ens ha posat una mica de música. Res, jo afegir res més, donar les gràcies en nom de tots nosaltres perquè ens heu preparat una festa preciosa. Vull dir, gràcies a la Caral que va tenir la iniciativa i llavors tota la gent que l'ha ajudat a col·laborar. Realment fa un any que no fèiem cap festa així. Vull dir que avui per nosaltres també és un dia molt important perquè amb tot el del coronavirus, esclar, estàvem acostumats a fer festes, a fer activitats i realment doncs, això fa més d'un any que no podíem fer això. Vull dir que gràcies i molt contents de poder-ho anar fent i anar repetint. Música, sí. Estem tots també aquí.